Adéu al comandant Peix Plata i a més de la meitat de l'estol. Però un dia, quan tots nadaven junts seguint el seu cap, un peix gran va passar per la vora i va obrir la boca, i mig estol va desaparèixer dins de la seva bocassa. Aquell vespre es van recomptar les pèrdues. A part del peix plata, al seu cap, més de la meitat de l'estol havien desaparegut. Precisament eren els més grans, els més valents i els més experimentats. Tots es van fer la mateixa pregunta. Qui manarà l'estol d'ara en endavant? No hi havia gaire gent per triar. Tots callaven fins que un peix petit va dir «Que ens mani el Pedra!». Ningú no va dir res, ni que sí ni que no. L'estol havia quedat tan minvat que els que quedaven eren o molt joves o molt vells. Així sé que, sense cap xiulet ni aplaudiment, el nostre peix Pedra va agafar el comandament del seu estol. La seva por amb el temps s'havia convertit en prudència. Conduïa l'estol cap a les zones d'aigües riques d'aliments però segures, cap als racons més tranquils i amagats, on els peixos grossos no hi solien arribar. Un dia, potser va ser culpa de l'aigua del mar, que estava més tèrbola, o de la confiança de tant de temps pel davant de l'estol que li havia donat. No van veure com un gran peix s'atansava cap a ells. De seguida, el peix Pedra va saber que no tenien cap escapatòria. Per molt de pressa que nedessin, estaven massa a prop del peix. Llavors, una idea, o millor dit, el record d'un somni que li va venir al cap. I es va posar a nedar de pressa cap al primer roquissar que va trobar, i allí es va quedar quiet, enganxat a la roca. Va retenir l'alè i va deixar que l'aigua el fregués com una pedra. Tot l'estol va fer el mateix. Una munió d'escates brillants va tapar el roquissar, la bocassa del gran peix es va obrir amenaçadora i els peixos van tancar els ulls esgarrifats. Les grans dents del peix van apretar damunt de les roques i van quedar travessades al roquissar. Tot plegat va passar en uns instants, però l'estol en va tenir prou per fugir cap a un bon amagatall. Per què el renom de Pedra? Amb el temps, l'estol es va fer gran. Cada any les femelles ponien molts ous i l'estol anava sempre arrossegant una petita cua de peixos petits acabats de néixer. Petits i grans, tots li deien Pedra. Però la veritat és que els joves no sabien per què tenia aquest renom i quan algú preguntava sempre sortia l'aventura del roquissar i de com el peix Pedra havia enganyat el peix més gran que mai s'havia vist. Els peixets petits van créixer i van començar a voler fer la seva. Va córrer la brama de que si no hi havia prou lloc per a tots, que si aquell racó del mar era massa petit, que si volien veure món, que si patapim, que si patapam, el nostre amic va escoltar uns i altres. I des del seu amagatall de roques va veure com bona part de l'estol va marxar mar enllà. De primer va pensar que tornarien per explicar les seves meravelles de les noves contrades, però va passar el temps i cap dels seus va tornar. El peix Pedra va manar la colla durant molts anys, sempre estava vigilant. Va tenir alguns ensurts, perquè els peixos grossos necessitaven peixets petits, tenien una gana que no s'acabava mai, però ell sempre estava a l'aguai, i amb la seva experiència va mantenir l'estol gran i sencer fins que es va fer vell. Tan vell que es va morir. No sabem si va veure com el seu mar es feia cada cop més petit, si va pensar que mai el seu mar seria una gran pedrera, però el que sí sabem és que no el va atrapar cap peix gran, perquè quan va morir el seu petit cos, tot sencer, carn, espines i escates, van anar a parar al fons del mar on havia nascut i crescut, i on no es va pas podrir, perquè les pedres del roquissar on ell vivia i s'amagava, amb el temps es van desgastar i van esdevenir sorra, que va caure al fons del mar i així aquesta sorra de les roques del mar el van anar tapant embolicant el seu petit cos amb una capa fangosa. I després de milions d'anys, amb els anys va créixer una barrera d'esculls de corals que protegia aquesta part del mar de les grans onades, i a poc l'escull va créixer, i el mar es va transformar en un llac, fins que no hi va entrar més aigua, i finalment es va secar del tot. Llavors el fang del seu fons també es va secar, i es va fer dur com una pedra, i en aquest antic fons marí, sec i eixut, va quedar dormint dins d'una pedra un dels peixos més savis d'aquest mar antic. I ell, que de petit havia somiat ser una pedra, ara avui és un fòssil, una pedra. Però, i dels altres peixos del seu estol? Què els hi devia passar? Quan es van trobar aquests fòssils de peix, es va creure que era un peix prehistòric, d'una espècie desconeguda. Els savis que el van estudiar li van posar el nom. I ho van fer com ho fan sempre els savis, o sigui, en llatí, que és una llengua molt antiga, que solament es fa servir per coses com aquestes.
i amb el nom del lloc on s'havia trobat per primera vegada. Així que avui tothom coneix aquest petit fòssil com amb el nom del Coveria brevis, el Coveria del cover i brevis de breu, petit. Però, tot i que de moment semblava que era una mena de peix molt antic i que la seva classe havia desaparegut, fa uns anys a l'Àfrica uns pescadors van trobar a les xarxes un peix desconegut i estrany, que va resultar ser un Alcoveria brevis. Així doncs, quina no en fora que l'estol que va marxar d'Alcover fa milions d'anys no hagués fet cap a les costes africanes i allí els seus descendents encara hi visquessin ara. Els savis pensen que és possible, ja que aquella zona de l'Àfrica, a Mozambic, tenen el mateix clima que hi havia fa milions d'anys aquí al Alcover. I dels altres peixos i animals que hi vivien, doncs què se n'ha fet? De moment, es guarden i s'estudien. Cada vegada que es troba un nou fòssil és com una nova pàgina a la Terra, que planteja noves preguntes per aprendre a llegir les pedres i poder trobar, doncs, la seva història. Les pedres són callades. Nosaltres ens hem atrevit a interpretar-les i a posar-los veu. I si aquesta història que ara us acabo d'explicar no és del tot certa ni exacta, ni com us l'havíeu imaginada, doncs no li poseu la culpa al peix, sinó més aviat a la meva poca traça.